Moltes gràcies de nou per ser aquí. Veig cares que continueu venint. Per tant, moltes gràcies per continuar venint a cada una de les xerrades que fem. Aquesta vegada vam pensar que seria interessant de parlar sobre el català que ara es parla, perquè aquest és un concepte que ja s'ha anat repetint i ve d'antic. Ens interessava parlar sobre la qualitat i la versatilitat de la llengua catalana al món actual. I vam pensar de convidar dues persones, que són aquí la Ona Domènech i en Pau Vidal, moltes gràcies per venir, justament perquè tots dos tenen reflexions molt interessants i des de diferents mons, i ens agradaria doncs, parlar amb ells de molts dels temes que intentarem tractar en aquesta hora curta, no? Sobretot al voltant de què entenem, no? Per qualitat, etc. Abans de començar a fer aquesta introducció, volia presentar-vos els dos presentadors d'avui. Ona Domènech és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, doctora en Lingüística de la Universitat de Pompeu Fabra i professora agregada dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, on treballem juntes. Jo soc Maite Puigdevall, professora també d'Arts i Humanitats de la UOC. Ha participat en nombrosos projectes d'investigació sobre neologia i terminologia, que és la seva àrea d'expertesa, i ha publicat diversos treballs sobre aquests temes. Té una àmplia experiència en el camp de l'assessorament lingüístic de la llengua catalana, com a correctora i traductora, així com en docència, en recerca en l'àmbit de la traducció jurídica, els llenguatges d'especialitat i terminologia i neologia. I estàs lligada també a l'Observatori de Neologia de la Pompeu Fabra. Pau Vidal és també filòleg de formació i divulgador lingüístic d'ofici. Ha escrit novel·les, llibres de contes, de llengua, d'assaig sociolingüístic, com ara El bilingüisme mata, o Manual d'empoderament lingüístic al nivell C, C trencada. Ha traduït narrativa italiana contemporània, segurament potser molts heu llegit llibres que ella ha traduït, de Tomasi de Lampedusa, Saviano, Pasolini, Federico Di Roberto, Tabucci, Henry De Luca, Gianni Rodari i una que s'ha oblidat, la meva autora preferida, Elena Ferrante. Per tant, no hi era aquí, però si no heu llegit Elena Ferrante, sisplau, aneu i llegiu Elena Ferrante. I una quarantena de novel·les d'Andrea Camilleri, no? És creador del Comissari Montalbano. Ha fet sessions sobre llengua, seccions de llengua a la ràdio i també a la televisió. Per exemple, un programa dels darrers que va fer TV3 sobre llengua, El Llenguado, en el qual doncs, apareixies i, evidentment, com a assessor i també com a presentador. A part d'això, té una dilatada català del diari Nacional Cat i actualment elabora els Minimots, no? Diaris de VilaWeb. I el seu últim títol, el seu últim llibre, és el Paraulògic, juntament amb Jordi Palou. Per tant, segurament sonen, no? Totes aquests jocs i aquests llibres, no? Que ha fet en Pau. Com us deia, a l'hora d'idear aquestes xerrades, evidentment no podíem deixar de parlar d'un dels temes que ocupa les nostres sobretaules, les nostres converses en família, amb companys, amb amics i també a les xarxes. Justament és un d'aquests temes que van creant bolets i van creant focs també en les xarxes socials, no només en les nostres vides quotidianes. I és, parlem bé el català? Quin català parlem? El parlem bé? Quina vitalitat té el català en relació a la seva versatilitat? No? Per tant, m'agradaria començar aquesta conversa preguntant-los, potser a l'Ona primer, com definiries la qualitat de la llengua? O sigui, quan parlem de qualitat de la llengua, a què ens referim? I dit això, com és el català que parlem ara? És una llengua prou versàtil per a les necessitats actuals, dels parlants i per a les diferents funcions i àmbits d'ús. Molt bé. Moltes gràcies, Maite, primer per convidar-me i també per aquesta presentació. Em fa molta il·lusió ser aquí a Girona. I bé, per començar no està malament la pregunta, perquè... a veure... Evidentment no és gens fàcil respondre a aquesta pregunta i per tant bé, el que faré és tot el que diré s'hauria de matisar i d'aprofundir, no? Però clar, quan parlem de qualitat de llengua, doncs
com molts conceptes que hi tenen relació, no és fàcil definir què vol dir la qualitat lingüística. I també hi ha tradicions en cada llengua, etc. Clar, si ens centrem en el cas del català, jo com a definició em remetria, ja que ara tenim, fa molt poquet s'ha creat la secció filològica de l'IE, que ha creat l'Observatori de la Qualitat Lingüística, que justament s'han fet diverses jornades a l'IEC parlant sobre aquest tema, jo em remetria una mica a la definició de qualitat lingüística que ofereix aquest observatori, no? Que me l'he notada per no dir-la malament, no? I que diu, a la web de l'observatori es troba, no? La qualitat lingüística és una qüestió formal, perdoneu perquè estic menjant un caramel, perquè estic una mica encostipada i em va d'aquí cap allà. La qualitat lingüística és una qüestió formal, independent del contingut del discurs i que no es redueix a l'aplicació mecànica de la normativa, això és important, sinó que implica altres aspectes com la capacitat de comunicació, l'adequació a la situació, etc., que no són fàcils d'identificar i encara menys de mecanitzar. Em sembla que és una definició, bé, que jo estic força d'acord. Per tant, és evident que no és fàcil, no?, avaluar o determinar quins criteris ens poden servir per avaluar la qualitat lingüística o no. És això el que està intentant fer l'observatori, que ara no m'hi estic, per anar una mica en la línia del que comentava la Maite. Llavors, a mi el que em sembla important d'aquesta definició, com heu vist, és que no remet ni identifica la qualitat a la normativa, que moltes vegades és una pràctica que el parlant que no és expert en llengua tendeix a fer. No? Només té qualitat o té bona qualitat la llengua que és normativa. I això, els que ens dediquem a l'estudi de la llengua, sabem que és una afirmació que no és del tot exacta, no? I que hi ha molts matisos. Perquè la normativa, bé, fa referència a l'aspecte del funcionament gramatical de la llengua i de vegades és molt important tenir en compte també paral·lelament el que és l'adequació a la situació comunicativa en què ens trobem i en cada situació comunicativa el registre que s'utilitza és diferent i aquest registre pot comportar doncs, transgressions conscients o inconscients de la normativa i no per això aquell discurs oral o escrit és té menys qualitat. Vull dir que és un tema que és complex. Llavors, en el cas del català, em deia si el català que parlem té qualitat o no té qualitat. Sí, o pensat, diria, no? És una llengua que permet que ens remuntem a alguns d'aquests missatges que hi havia sobre la llengua que podeu, eh? Sí. No podem parlar de cicles de català. Bé, per mi això és una bestiesa. Jo sempre cito en aquest sentit a la Teresa Cabré, la lingüista que vaig tenir de professora i que ara dirigeix l'IEC, no? I que sempre deia, a les classes sempre deia que qualsevol llengua és apta per a tots els usos. Vull dir, qualsevol llengua és apta per a tots els usos. Una altra cosa és l'ús que els parlants fan d'aquesta llengua, ús que té unes causes que es poden ser molt diverses, no? La situació política, la situació sociolingüística, moltíssimes. Però qualsevol llengua és apta per a tots els usos. Per tant, jo crec que el català és una llengua absolutament apta per a qualsevol ús, és una llengua versàtil i que la podem fer servir doncs, actualment en qualsevol àmbit. De fet, la fem servir en qualsevol àmbit, potser no amb el percentatge que voldríem a nivell d'ús. I pel que fa a la qualitat, doncs, valorar la qualitat del català en els diferents usos ja és molt més complicat. No? A més, és un tema que tampoc s'ha estudiat tant com dius. No? Llavors, no tenim dades tampoc tan fiables com per poder-ho dir. No, jo ho veig més metafòric. Bueno, bona tarda a tothom. Sempre començo les xerrades dient bueno d'entrada, perquè quedi clar quin és el meu llistó de qualitat lingüística. Passa una mica com amb el menjar, no? Això de la qualitat, que clar, és molt relatiu, perquè aquell que et diu, hosti, vaig fotre un tiberi en un restaurant de collons i tu hi vas i et sembla merdeta, no? Vull dir que efectivament és molt volàtil, però en tot cas jo a l'hora d'analitzar
la qualitat lingüística, crec que hi ha un factor que és bàsic, que és fonamental, que l'intento explicar. De fet, el nivell de trencada ho intentava, però és evident que jo m'explico molt malament, perquè no he aconseguit que s'entengui gaire, per no dir gens, que és el de la coherència o harmonia, també, no? Perquè un discurs, tant si és individual com si és col·lectiu, però per exemple individual, que és més fàcil d'entendre, tingui qualitat, ha de ser expressiu, eh? L'expressivitat hauria de ser per mi un dels elements guia. I perquè sigui expressiu ha de ser coherent, eh? És a dir, si tu fas com ahir mateix en un d'aquests programes de tele, que anem a dir coses perquè ara com que està de moda la llengua, són els programes de tele o els lingüistes, doncs darrere meu va entrar una noia que s'ocupava de gossos, d'educació de gossos, que parlava en català desastrós, eh? O sigui, no sonoritzava res, no, en fi, allò que parlar bé és un concepte que és molt difícil de definir, eh? Però en tot cas tots reconeixem quan un no parla un bon català, perquè hi ha molts trets que diem això no és català, Doncs aquesta noia en tenia uns quants, no tots, però uns quants, però de tant en tant li engaltava un quelcom per allà al mig, patapam, un quelcom. Clar, això era el quelcom aquest. Ella molt probablement es pensava, ho devia fer segurament, perquè creia que allò li pujava la qualitat del seu discurs, eh? Si poguéssim, allà estem mesurant això, la qualitat em puja. I no se n'adonava que en realitat és tot el contrari, perquè li creava un grinyol tan estrany, és com si jo, que ara m'he guarnit, nosaltres us puc agradar o no us puc agradar, entenc que, espera, que aquella noia no em veu, m'he posat uns mitjons que m'han costat una mica de triar, els veus o no? Que m'estàs fent patir, perquè va fent així. Bueno, he passat un control de qualitat a casa, llavors segur que molts... Però, com a mínim, la intenció és que això sigui coherent. Si ara m'hagués cardat aquí sota d'això, la samarreta del xandall, aquella que faig servir de colorants, com es diu? Fluorescents. Això seria el quelcom d'aquesta noia. És a dir, potser la samarreta és molt bona i de molta qualitat i val molts duros, però no va amb aquestes sabates, no? Doncs la qualitat lingüística ha d'incloure necessàriament la coherència del discurs. Llavors, clar, la coherència no vol dir... És a dir, un falafel pot ser coherent i una paella també. L'important és que a la paella no hi hagi pistatxos i a la falafel no hi hagi el que bé hagi d'haver, no? Llavors, això per mi és bàsic, intento explicar-ho, no que em segueixo mai, perquè avui ens hem esbatossat aquí també el d'allò per culpa de l'arreu, perquè ara està de moda l'adverbi arreu, a seques, tot sol, jo li tinc una mania que no el puc ni veure, però bueno, cadascú té la seva. Sí, no, el foc a les xarxes continua. Llavors ja per passar la part final i respondre la pregunta, si el català és una llengua versàtil, la part bona ja l'ha dit l'Ona. És a dir, sí, el català és una llengua versàtil. La part dolenta quina és? Que nosaltres no la versatilitzem. O sigui, cada vegada és menys versàtil, cada vegada el català fa menys les funcions per les quals teòricament està dotat. Teòricament, perquè jo no estic segur que la pràctica estigui tan dotat. Entre que ell es fa malbé solet i nosaltres l'haguem de rematar, cada vegada és més difícil que el català sigui autònom, és a dir, que construeixi, que nosaltres, quan parlem, construïm discursos coherents només en català. I ja per matar-ho, l'exemple més pràctic que tenim aquí a la sala d'aquí al costat, tots heu vist que estan venent un llibre que es titula amb una paraula que ningú ha aconseguit catalanitzar, que vam importar així fa dècades, encara no fa un segle, em penso, però pràcticament. Pijos, tu no l'has vist, no l'has passat de pressa, fet ben fet. Últimament a mi algú em va dir, una que no se'ns havia acudit, ha hagut alguna alternativa vàlida o no per Pijos? No, eh? Tot... Massa tard, eh? Clar, doncs... El que vindria a ser Cigala, no, també? Sí, ja, però... doncs això. Evidentment això, el que també és el que deia, no? Un debat amb els mitjans, recordo que quan hi va haver
Sí, jo veig agradat perquè tinc la impressió que amb el debat aquest, com amb els altres, és a dir, el debat del model, el model de llengua, però també amb els altres, que ja hi arribarem, tinc l'impressió que mentre nosaltres ens discutim, la llengua va fent, per no dir es va desfent, no? L'altre dia, per exemple, ara ha sortit fa molt poc un llibre de la Montserrat Cendra i... qui és l'altre? Bueno, l'altre xicot que acompanya Montserrat Cendra, sobre la immersió. Bueno, segur que se'n recorda que ens ho digui. I és un llibre que està molt bé, és molt documentat, a més, totes dues en saben molt, per tant, valdrà molt la pena. Llavors vaig trobar la ressenya en una d'aquestes revistes que mirem els del gremi i el títol de la ressenya era "Posem fil a l'agulla?" I no, jo vaig tenir la impressió que fot 40 anys que estem intentant posar fil a l'agulla i mentre estem aquí on diu la peça que havíem de cosir o de sergir ja la tenim qui sap on, no? Llavors, amb el debat aquest em passa una mica això, que sembla que nosaltres discutim sobre si què és el que... fins on hem d'obrir l'aixeta de la interferència i mentrestant tenim una de fuites per tot arreu que sembla que t'estan dient que no és aquesta l'estratègia, no? I... no, i paro aquí i deixo l'Ona que digui la seva. Sí, és cert, no, que diu el Pau, tenim la impressió que fa molts anys, no, que estem així, però és clar, ja quina és la situació que tenim? Som una llengua minoritzada, una llengua sense estat, una llengua que coexistim en un mateix territori que és relativament petit, amb una llengua absolutament majoritària com és el castellà, i a sobre en els darrers anys amb l'anglès que s'ha imposat mundialment. Llavors, a mi em sembla que és normal també que es parli d'això. Clar, jo no he investigat a fons el tema de la qualitat per poder-te dir incertesa. En altres llengües també passa, però sí que per referències d'investigadors que s'hi dediquen, com la Mila Sagarra, el Joan Costa, sé que ells comenten, doncs, que en tota la llengua, la qualitat de la llengua és un tema que és objecte d'estudi, i també és objecte de debat a la societat. Però és clar, aquest debat i aquest parlar de la llengua sempre depèn de la situació de cada llengua i de cada estat, és evident, no? Llavors jo crec que això, jo ara quan parlaves, Pau, pensava, bé, és que podríem dir el mateix de la independència, no? Quants segles fa que estem amb aquest tema, no? I ara endavant, i ara enrere, i doncs, clar, hi ha causes majors que determinen, no, el futur de les llengües. Avui llegia un article de, ara no me recordo el nom, però d'un investigador del grup Gela, de la Carme Junyent, del grup d'estudi de llengües amenaçades, i que era interessantíssim perquè explicava, o sigui, per què hi ha llengües al món que han desaparegut, alguns casos que havien estudiat, no? I clar, a vegades hi ha factors tan casuals que no pots preveure, no? Explicava, per exemple, doncs, que l'anglès, que avui dia és la llengua franca, o sigui, que l'anglès va estar a punt de desaparèixer, perquè quan van arribar els romans a les illes britàniques, el llatí es va imposar com a llengua de prestigi, com a llengua de cultura, i l'anglès va quedar reduït als pagesos. Però què va fer que l'anglès retornés quan s'estava extingint? La pesta negra. Jo no ho sabia, però m'ha semblat... O sigui, va morir tantíssima gent, i entre ells va morir molts capellans, i com que la gent es moria i necessitaven que els anessin a fer l'extremunció, llavors doncs van començar a fer aquest exercici gent del poble que no parlava llatí, i van començar així es va començar a revifar l'ús de l'anglès farcit de llatinismes. Hi ha un anglès diferent de la llengua originària prèvia a la romanització, i al saxó, exacte. Clar, llavors hi ha aquest tipus d'elements, no, que... Una pesta ens aniria molt bé. Una pesta, aquí vam tenir diverses, Però no sé, retornant una mica, què ens comentaves, Maite? Que no, espera, que jo volia... Digues. El que passa que en el nostre cas és veritat que tots els
Idiomes del planeta estan preocupats per la supervivència. És quasi bé tendre veure els italians, per exemple, preocupats. És veritat que hi ha molts anglicismes a l'italià, però és com si el cotxe de la llengua italiana li haguessin cardat unes quantes pinzellades aquelles de broig i tingués la pintura d'allò, però el motor funciona perfectament. No? En el nostre cas el problema és que mentre ens entretenim amb la mirada superficial, és a dir, com tenim la pintura, se'ns està fent malbé el motor, perquè el 99, per no dir el 100% de les discussions públiques i privades sobre llengua tenen a veure exclusivament amb el lèxic, que és la pintureta, si el pintem de rosa o de verd. Però, mentrestant, se'ns està fent malbé els dos motors, per no dir els tres, que són sintaxi, fonètica i morfologia. El que fa patir del jovent d'ara, que tothom es queixa del jovent, no és tant la minva del repertori lèxic, que aquest és un fenomen universal, passa tot arreu, el jovent italià també parla amb la meitat de material que són els pares i la quarta part que són els avis. El que fa patir és veure que allò, si tu no parles l'orella, no estàs atent al que diuen, al tema, de vegades et sembla que parlen castellà, perquè són els elements que no són visibles, que no són la pintura, que no és lèxic, és a dir, especialment la fonètica, sobretot, el pitjor. Llavors, en aquest sentit, la interferència de l'anglès, jo la trobo encara és una aixeta que està tot just goteja. Sí que raja, però molt poquet. És l'altra la que raja com una manguera de bombero, perquè a més, clar, va molt més enllà del lèxic. I el mal d'això és que, a diferència de l'anglès, això sí que no és recuperable, perquè la S sonora ja no es recupera. Si veieu, jo no sé si aquí ho podreu entendre perquè som a Girona, però el problema de l'obertura vocàlica, que vosaltres la foteu a la vostra manera, però a la resta del país... és un exemple molt clar, no? El ventall, com es diu, el no l'holograma, de l'abast de l'obertura i tancament vocàlics s'està reduint tant que pràcticament estem perdent els famosos 8 vocals, que l'altra una generació, la canalla que fins fa poc es deia en Pol, ara es diu en Pol, tots es diuen Pol. Clar, això sí que són trets que no són recuperables, per això dic que... Totalment d'acord. Per això jo a vegades penso, sí que hi ha més. No? Sembla que els catalans parlem molt de si parlem del català, de si té qualitat, no té qualitat, i discutim d'això, d'allò. Bé, a mi em sembla que amb la situació que tenim, és lògic que això ens passa, perquè la llengua no només és un sistema de comunicació, i per nosaltres, o per una bona part de nosaltres, també és un signe d'identitat i ens preocupa, no? Però també és cert que la gent del carrer, diguéssim, quan parla de llengua, de fet parla d'aquestes coses superficials, no? Perquè són els aspectes dels quals, com a parlants, som conscients, no? És a dir, dels barbarismes, del lèxic, dels diacrítics, no? Perquè si és una cosa que quan escriuen, doncs això en som conscients, i hem de reprendre, no? Sí. I això genera un cert debat, però a mi tampoc em preocupa que generi aquest debat. O sigui, jo el que trobo important és que hi ha de treballar, que són els experts en el tema, perquè la llengua mantingui la seva identitat com a llengua, que també seria difícil de definir, però que suposo que tots estaríem més o menys d'acord que és mantenir una certa genuïnitat, no? En l'estructura profunda del funcionament gramatical, no? I sintàctic i morfosintàctic de la llengua i també de la fonètica, que és molt important, que és complicat. I aquests són els aspectes importants i sobre els quals de fet no hi ha gaire debat a nivell ciutadà. No? I per això jo celebro que ara s'hagi tornat a posar el tema de la qualitat de la llengua en el focus, diguéssim, del institucional, no? No és que confiï gaire en el que es pugui fer, però com a mínim crec... Sí, em refereixo, exacte, que en el Pacte Nacional per la Llengua un eix important és la qualitat de la llengua, que també, sentint unes paraules de la Teresa Cabré en una de les jornades de qualitat, potser Pau recordes, ella comentava, és que és curiós que la política lingüística catalana
sempre ha parlat des dels inicis de l'ús de la llengua, no? Però de la qualitat no. I en canvi la vam copiar del Quebec, i al Quebec des dels inicis es parla de l'ús i la qualitat de la llengua. També és cert, ella diu, és el que us comentava abans, cada llengua té una situació i això també explica moltes coses. Al Quebec sempre han tingut una autoestima molt baixa de la seva llengua, perquè la consideren una varietat del francès, ara això ja ha anat canviant, però sobretot 20 o 30 anys enrere, una varietat del francès molt desprestigiada. Llavors per ells era molt important expandir l'ús, però també recuperar una mica... Tu d'un parlant de totes Figueres, no pots dir la gent perquè estàs fotent la samarreta aquella que dèiem. Llavors, és bàsic que s'entengui que l'estàndard és per presentar-te notícies i per treballar a la UOC. No, aquí hi ha diferents models de llengua, no? O persones que estan treballant amb la llengua a diferents registres. Clar, perquè estem trinxant tot el patrimoni. És a dir, estem trinxant l'adob
gràcies a la qual existeix l'estàndard. I no ens adonarem i no n'hi ha més. O sigui, aquesta operació d'aniquilació que s'ha fet de la llengua col·loquial, de la llengua popular, per autoodi, per vergonya, és una cosa, és un suïcidi. Perquè és que quan voldreu trobar, bueno, quan voldreu, quan qui sigui, quan voldrem els que ens hi dediquem, no trobarem el material per fabricar el que necessitem. Sí, no, t'escoltava i estic d'acord, però ara quan deies que ens hem carregat aquest català, clar, atribuir-ho tot també a nosaltres com a parlants, no? Aquest, em sembla que tampoc... Ah, no, però jo ara anava pel poder, el poder que ha dit, escolteu, o sigui, aquest és el català bo i aquest és el català bo. No t'he entès, no t'he entès, Pau. Sí. No, sobre la ponderació, no? No, el que és interessant de tot això, i és veritat, no? Quan deies, Pau, és que hi ha tantes expressions que són artificials, no? I que quan deia aquest camí del mig, no? Que hi ha aquests dos bàndols, no? Que hi ha doncs, els puristes, no? Que gairebé no pots obrir la boca, que ja, si m'ho permeteu, us corregeixo. I és com, estàs allà... No t'ho permets, també. I no t'ho permeto, també. Quedes com acoquinat, no? Dius, a veure ara com parlaràs i què et dirà l'altre. I aquesta sensació d'això, que no parlem bé el català, que estàs, no?, tota l'estona amb aquests complexes, quan de fet és el que dius, no? Una qüestió de registres i d'espais. I aquí un altre potser dels símptomes és que potser en els mitjans de comunicació o alguns polítics o força tenen un català una mica d'estar per casa quan parlen de manera formal, no? Una altra cosa és que els passadissos parlin com parlin, però quan parlen al Parlament o quan parlen, no?, a la televisió, doncs tenim tot grinyola, no?, d'alguna manera. D'altra banda, tenim aquest fenomen, no?, del joc de paraules, de la gent està interessada a continuar jugant amb la llengua, els booms del paraulògic, coneixes bé, no, Pau? Sí. I participes, ho crees, d'alguna manera és com una de calenta i una de freda, no?, en aquest nostre espai lingüístic. On a més tu, per exemple, has estat involucrada des de fa molt de temps en l'Observatori de Neologia, amb el neologisme de l'any, no? Sí. I heu vist que és un programa que va guanyant adeptes, sí. Any rere any, no? En parlem, la gent envia propostes, vota... Com veieu, no?, aquestes dues vessants, no?, de la situació? Bé, no, és això realment... És a dir, les llengües evolucionen totes i el lèxic és un dels nivells dels plans lingüístics on més es veu, no? I som conscients d'aquesta evolució quan incorporem noves paraules o donem nous sentits a paraules ja existents. I realment l'estudi de l'evolució lèxica, de la creativitat lingüística, bé, jo el trobo apassionant, no? Perquè d'una banda, quan estudies, quan et dediques a buscar noves paraules, t'adones, també estàs fent, són un reflex, no?, un mirall del món, les noves paraules, perquè clar, van sorgint a mesura que com a societat anem evolucionant, van sortint noves necessitats comunicatives, bé, amb la pandèmia, amb la Covid, va ser increïble, no?, això, i a més ara amb les noves tecnologies, les xarxes socials han fet que, clar, que es difonguin massivament i que a més qualsevol parlant pugui difondre, no?, noves paraules. Ja no està tot això en mans només de l'acadèmia o dels periodistes, sinó de molta més gent, no? Internet és una finestra al món i amb això estem molt oberts a tot. Llavors això és molt apassionant, però clar, també, jo crec que també en general els estudiosos de qualsevol àmbit encara no hem acabat d'assumir aquesta nova societat en què ens trobem, no? O sigui, clar, hem passat de l'era industrial a l'era de les tecnologies amb una rapidesa increïble. I ara tenim... O sigui, tot es mou a un altre ritme, tot ha canviat. I clar, i no pot ser que com... És a dir, que el diccionari normatiu, segur que el Pau estarà totalment d'acord, el diccionari de l'IEC gairebé no recull. És a dir, no té lèxic col·loquial, no té moltíssimes paraules que ens farien falta. Clar, quan et mires... com funciona, per exemple, l'Oxford Dictionary,
dius, ostres, és increïble, és que allà mensualment estan publicant llistes de paraules noves que les introdueixen, llavors tenen un gran diccionari que és històric i del qual no es borren cap paraula, és a dir, les van acumulant allà i són totes, que ho trobo fantàstic, no? I després tenen els diccionaris, ara hi ha electrònics, que per ells són normatius, perquè l'anglès no té una acadèmia. No té una acadèmia, exacte. Són els grans diccionaris els que actuen una mica com a normatiu, on van afegint doncs, totes les paraules noves que es van generant. Tenen un gran equip de gent, d'observadors en diferents països, que buiden xarxes de tot, però clar, inclouen abreviatures que s'utilitzen per WhatsApp, a les xarxes socials, i ells ho van incloent. I tu vols saber què vol dir? No sé, jo tinc un fill de 19 anys que a vegades em parla i no l'entenc, no? Perquè, no sé, això és molt... Jo què sé, és que ara no me'n recordo. Emo. Ho va dient tot amb, no, amb anglicismes i amb coses adaptades, i a vegades em fa WhatsApp. Què vols dir amb això? Ja m'ho fa expressament. Doncs hi hauria paraules d'aquestes que podrien estar perfectament en un diccionari electrònic de l'Institut d'Estudis Catalans, que després potser d'aquell diccionari potser no passarien a un altre, perquè ens esperaríem a veure el temps, si allò és efímer, si no ho és. Però clar, després també te n'adones de la realitat que tenim. Nosaltres és que no tenim pressupost per fer les coses. El que deies tu també, el nivell, el ritme de la recerca, és totalment cert. Els investigadors moltes vegades arribem a conclusions de coses que la gent de peu del carrer diu, però si això ja ho sabem, i us heu estat 3 anys aquí fent enquestes i dades per... No? I quan arribeu tard. És cert, però és que tampoc tenim mitjans, és que tenim... I això, en general, en el cas del català ho hem de tenir en compte. Clar, l'Institut d'Estudis Catalans no té els mitjans que té l'Oxford Dictionary, que a més depèn d'un editorial que té una quantitat de calés increïble. Llavors, hi ha molts elements, no?, que cal valorar i que cal tenir en compte, però sí que és cert, i ara me'n torno una mica al que deia la Maite i ja acabo, que el lèxic és molt apassionant i que això ens passa una mica a tots, no?, perquè és aquesta part conscient de la llengua. Llavors, amb el concurs de neologia, o sigui, a l'Observatori de Neologia vam començar uns quants estudiants de filologia catalana quan ens feia classes la Teresa Cabré a la Universitat de Barcelona, amb aquesta idea de dir, ostres, és que al diccionari li falten paraules, va, doncs per què no buidem els diaris en paper, perquè clar, estic parlant dels anys 80, i busquem paraules noves, i per nosaltres nou voldrà dir que no és el diccionari. Perquè així passarem les llistes a l'IEC i li direm, ei, ja, home, posa't les piles, i mira, hem trobat tot això, no? I vam començar així i encara continuem avui dia. I clar, hi ha molts més mitjans i ja no buidem diaris en paper, etc. No? Però això del concurs de neologia no és idea nostra, ho vam copiar de l'anglès, que ja fa molts anys que ho fa, i pel que sembla la llengua anglesa s'ho va copiar de l'alemany, que ja als anys 70 ho feia, és a dir, hi ha moltes llengües que ho fan. I el que passa que en el nostre cas nosaltres el que fem és ho posem a votació. Ara està a punt de sortir una llista de 10 candidats del 2022. Ja la tenim, aquesta llista, on? Encara no. No ens pots donar la primícia. No, però m'he notat, si voleu saber, per exemple, els guanyadors... Que jo porto una de les 15 i volia fer un... Ah, val, no, va. No. Volia fer una d'allò perquè, com a exemple... Doncs digues, Pau, sí. Ja està, són... Després sí, continuem. És que, no, està bé que hagis obert la veda contra l'IEC, perquè jo tinc la sensació que, una mica, no sé si la llengua dels parlants, però estan atrapats en una pinça que dibuixa com una realitat irreconciliable, no? És a dir, l'autoritat, en el sentit de IEC i acadèmia, que es focalitza de l'estàndard cap amunt. En canvi, el poble parlant desesperadament de l'estàndard cap avall, cada vegada més castellanitzat i també més anglificat. És com si un mateix exèrcit, els caporals, els que manen anessin cap aquí i la tropa anés cap allà. No? Tinc una impressió de molta... que no ens entenem. És a dir, l'acadèmia, l'estudi, li dona molta importància a tot el que és la llengua, tot els registres més formals, i en canvi, efectivament, és veritat això, els informals estan completament desatesos. Aquest diccionari famós col·loquial, nosaltres amb l'Elisenda Bernal, sí, i amb... Ah.
com es diu, i en Salvanyà. Sí, en Jaume Salvanyà. Vam fer una reunió per fer-ne un fa 12 o 13 anys, ja, i no va tirar endavant. Vull dir que fa molt de temps que aquesta cosa, sí. I em consta que no era la primera, que necessitem. Necessitem que el DIEC, o el DIEC o el col·loquialet, el que sigui, ens deixi dir tiet d'una vegada, perquè se clama al cel que no puguem dir tiet, eh? I tiet és, aquí és un exemple, eh? N'hi ha 50.000 més. Però tinc la impressió que ens costa molt renunciar a aquestes inèrcies. A més, tinc una teoria, si voleu després us l'explico. Però la prova que ens costa és efectivament aquesta llista, que tu com a responsable m'has de donar permís o no per llegir-la, perquè crec que... Ah, perquè, clar, t'ha arribat igual que a mi, no? A vosaltres sí, arriba abans. No, vaja. Clar, tinc els espies per dir-ho. A més, és oberta, vull dir, tampoc. Encara l'estem discutint, no? Hi havia una llista inicial de 15, em penso que eren, per la proposta del neologisme d'enguany. La puc llegir o faig un d'allò? No, jo crec que la pots llegir. Sí? Perquè no és tancada, vull dir, l'estem discutint. Ara s'està acabant de discutir. No. Vale, s'havia de votar amb això, eh? Estigueu atents, eh? Descarbonitzar. Empresa unicorn. Gripalitzar. Metavers. Micromobilitat. Nanosatèl·lit. Necropolítica? Sí. Què és això? Necropolítica, perdó. Presentisme. Reduflació, està fantàstic. Reduflació, revictimització, robotaxi, submissió química, paraula del mico, que deu ser l'any passat, no? Paraula del mico, bueno. No, i, però que encara volta. Sí. I violència vicària, sí? Sí? Les llegeixo, les torno a llegir o no cal? Sí? Ara de pressa, eh? Sense... Descarbonitzar, empresa unicorn, gripalitzar, metavers, micromobilitat, nanosatèl·lit, necropolítica, presentisme, reduflació, revictimització, robotaxi, submissió química, varola del mico i violència vicària. No hi ha ni nyordo, ni llirista, ni friqui, ni cap paraula les que diem. Només hi ha... Ara digueu, amb el cor a la mà, quantes d'aquestes heu dit oralment l'últim mes, per exemple. Això és tot llengua escrita, perquè clar, vosaltres buideu mitjans escrits, però necessitem que un senyor que mani... Una mica oral, però poc. Una miqueta. Heu de buidar Twitter. Twitter, sí. Heu de buidar Twitter. Twitter, si el buido jo, el que passa no tinc temps. És una línia que he engegat. Algú li ha de donar 2.500 euros al mes a l'home perquè enviï un segar al carrer a buscar llengua col·loquial, perquè s'ha de començar a treballar amb allò. Sí. Perquè és que jo he fixat, la més curta és tetrasíl·laba, és que no, això no és llengua. No dic per l'ús, jo no l'estic sí, veus, sí, la terminologia. El que passa és que, clar, l'observatori treballa amb llengua clar, estàndard. És a dir, el col·loquial el tenim molt apartat. Clar, i en canvi el món cada dia és més col·loquial. Sí, ara, a més ho veiem, si els polítics, ara... Els polítics tornen a parlar com les peixateres, no? I va haver una època, ara s'ha completat el cicle, no? I va haver una època que les peixateres imitaven, pobretes peixateres, vull dir que sigui, imitaven els polítics perquè hi havia aquell prestigi. Ara que la política està desprestigiada i que, a més, tot s'ha capgirat i que es tracta de parlar com la plebs, perquè la plebs es pensi que ets com ells, el món cada dia és més oral. Per tant, els tetrasíl·labs cada vegada tenen menys importància. I no pot ser que això ens passi per alt, això ho hem de seguir, hem de fer neologisme blanc, nyordo, perquè això seria, bueno, nyordo o el que sigui, eh? Nyol també, no? Nyol també és molt bonic, perquè això sí que és una trampera, perquè clar, si, jo espero que no, però si guanya reduflació, és que t'haurem anat a la parròquia. Tothom a votar, reduflació. Sí, no. Bueno. Jo crec que no. Després, com que això se sotmet a votació, jo, i més d'una d'aquestes no crec que acabi sortint a la llista final. Però sí que és cert que, clar, es combina el criteri. La majoria de fonts de buidatge són estàndards i després, com que hi ha la idea que també el neologisme a l'any sigui una mica el que també vehiculi allò que durant aquell any ha captat més l'opinió pública, no? L'atenció dels mitjans, etc. I bàsicament es buiden mitjans, i clar, la llengua dels mitjans és l'estàndard, i ja... Veig el Nacional,
que és una altra cosa que no se sap. Exacte. No? Perquè allà que podries trobar material col·loquial, en canvi és tot castellanitzat, és a dir, quan un diari intenta fer una cosa, no sé si el veieu, l'emblau del Nacional és una cosa esgarrifosa. Clar, allò estaria bé que existís, hauria de ser així, però hauria de ser en català i no amb aquesta paròdia que és ara, no? Però clar, el noi que ho fa dirà que no té on aferrar-se perquè li falta aquell diccionari i no li podràs dir que no tingui raó. No? Sí. Vull dir que tinc la impressió que sempre anem tan enrere que és que el tren... Sí, ens fa por acceptar, el... no? O sigui, sí. No sé, a mi m'interessa aquella teoria que dius que tens. Tens una teoria, exacte, quina teoria. Sobre... Quina teoria, no recordo. Jo no me'n recordo què... Sí, que deies, no?, que ens tendim sempre a aquesta, bueno, clar. Aquesta ultracorrecció que fem i... Això s'explica, és el mateix motiu pel qual el paralògic ha tingut tant d'èxit. Per què us agrada el paralògic? No em diré quan hi jugueu, eh? És divertit. És familiar, és divertit, és compartit. Algú diu que és addictiu. És addictiu. No? És addictiu, clar, l'addictiu mola. Sabeu que els tres intents que s'han fet de palabrógico en castellà han fracassat tots tres? N'hi ha tres, perquè clar, que això tot és copiar-s'ho d'aquell de l'americà, doncs s'ho pot copiar tothom. I n'han sortit doncs, que érem gallec amb tots els idiomes del món. En castellà l'hem intentat fins a tres vegades i han estat tres fracassos, no ha tingut èxit. En canvi aquí sí, i aquí totes les coses de la llengua tenen més èxit del que tocaria en un puesto normal, és el mateix cas de la Viquipèdia, no? Per què la Viquipèdia en català és tan pionera? Perquè allà no tenim por. És a dir, el carrer ens fa por, perquè el carrer perdem. El carrer ens insulten, ens trepitgen, ens tracten malament. Els jocs de paraules, els jocs de llengua, i per extensió la llengua no conflictiva, diguéssim, la que no és, la col·loquial és més conflictiva, perquè és la que vol contacte diari, ens sentim més segurs. Per això ens arrasarem en lo privat i com més enrere millor. Per això les propostes absurdes dels ultramuntans, dels morrofortistes, tenen sempre aquest gran èxit entre les d'entegat, perquè aboquen aquell paradís perdut. És molt bonic. És nostàlgia d'un passat que no... I seguretat, aquí no es toca rebre, clar, és molt bonic, seria molt bonic que li poguéssim dir Sinyell amb això, però no té ni cap ni peus que d'allò, no? Però és veritat que quan dèiem Sinyell, doncs no passava el que passava, no? Llavors en aquest sentit hi ha un... Jo crec que tot això, la teoria és que tot això és un refugi contra la realitat que ens desagrada. I la prova, o vaja, des d'un punt de vista és una prova, acabo, és el titular de l'editor i la web que reproduïa l'informe de la plataforma. El 50% dels canviadors de llengua no creuen que això perjudiqui el català. Clar, dir això és que hi has d'haver pensat menys d'un segon a respondre això. Si dius això és perquè en realitat estàs pensant en una altra cosa, perquè no et tenen cap... No? Menjar carn de porc no perjudica el vegetarianisme. Que no pot ser? Doncs, però en canvi, el poble català sosté massivament aquest impossible, no? Que no parla la llengua però això no li fa mal. No? Doncs una mica és aquesta cosa, refugiar-nos d'aquesta intempèrie que ens és. Que ens és una constant, no? Que ens dediquem a fer treball d'usos, no?, i de llengua, quan tu vas pels llocs a demanar això de la llengua com ho porteu? Ah, no tinc cap problema jo amb la llengua. Ja quan algú et diu és que no hi ha cap problema amb la llengua, malament, ja pots començar a estirar del fil, no? Perquè realment sí que tenim problemes amb la llengua i ho hem anat silenciant. És un país que hem anat silenciant i silenciant, i jo te la compro. És que el discurs del balcó s'hem passat aquest mateix, o sigui, tot és collonut, i aquelles famoses enquestes, estic segur que hi ha algun de vosaltres que n'ha fet, perquè ja sempre que em parlo d'això em passa, i llavors al final em veia i em diu, bueno, clar, això que has dit de les enquestes... Però no per les enquestes, sinó perquè estan fetes de manera que es puguin després presentar d'aquesta manera, és a dir, és com el de l'anglès, no? Si tu mires el nivell d'anglès segons declara les enquestes, uau, és collonut, i aquí tots parlem anglès de fàbula, no? Aquesta idea també que sempre hem anat cultivant el poder perquè li ha interessat, perquè clar, no podia ensenyar que no serveix per res, doncs de dir, l'última ja va sortir un 115% de comprensió, una bestiesa, també passaven del 100% i tot, no? I mentrestant tu, clar, et veus que la realitat, hòstia, com pot ser que només els atrapi jo els que no, aquest 0,2%? Només em trobo la gent que no entén, no?
I, sí, sí. I aquí la responsabilitat és del qui ens ha manat, perquè és que sí. Fins fa un any no hi ha hagut ningú al mando que fos capaç de dir les coses una mica com són. Totalment d'acord. Sí. I ara de fa un any que... Per això, en aquest sentit, jo trobo que és positiu que des de dalt, com a mínim, comenci a preocupar i es comenci a dir una mica, no sé, les coses tal com són. Vull dir, la llengua cada vegada es parla menys, potser que també ens fixem en la qualitat i que ens hi posem a veure què podem fer, perquè no és fàcil, però realment, com diu la Carme Junyent, som una llengua marcada, no? Perquè, és a dir, és una llengua que per viure normalment amb la nostra llengua és molt difícil. I això també, o sigui, costa viure només en català. A Girona sou una mica uns privilegiats, però a la que surts d'aquest nucli, vull dir, a Barcelona, més difícil, sí. A Barcelona viure en català el teu dia a dia a la ciutat és molt difícil, i això és un desgast. Si a sobre hi afegeixes inseguretats, no? I clar, aquesta teoria del Pau jo te la compro, vull dir, em sembla... Molt és veritat, no? Vull dir, en la intimitat, ostres, ens podem deixar anar, no? Com a... I allà, pam, pam. És necessari, perquè no es pot viure amb aquesta tensió. Evidentment no pots viure. Clar, però això, evidentment, sí. No, això és malaltís, no? I hem de trobar alguna solució, però no és fàcil. No és fàcil, però bé... De fet, la meva última pregunta, justament per anar tancant i també per tenir una mica de temps si la gent vol fer preguntes, és res, no? Resumidament, quins són els reptes principals? Jo crec que ja n'heu dit uns quants, sí. I ens estem posant tots molts deures, de cara al futur i amb pressa. Resumidament, Mona, quins són els reptes, a part dels que ja has mencionat, no? O remarcar? No sé, és difícil i a més també es barreja, no? Si parlem de l'ús, si parlem de la qualitat, és difícil de considerar-ho per separat. A veure, és evident que en relació amb la qualitat, com en molts altres aspectes socials, no? La formació a l'escola és important. I jo sempre he pensat que no ensenyem prou bé, ja no el català, sinó llengües en general, no? No ensenyem prou bé a expressar-nos, ja no vull dir correctament, adequadament, coherentment, no? Com deia el Pau, amb la llengua pròpia i amb la que no és pròpia, amb les dues llengües que en principi hauríem de dominar segons la normativa actual que tenim, no? Que és el català i el castellà. S'hauria de sortir de l'escola amb un bon domini d'aquestes llengües. I realment hi ha moltes mancances, però ja no em refereixo a la normativa. La normativa és el que menys em preocupa, perquè la normativa són un conjunt de regles que tens, a més, uns correctors fantàstics que cada vegada t'ho detecten més tot i que consultes i que, bé, és important, és igual que quan vas vestit, si vas brut, no, has de rentar la roba, has d'anar polit, vull dir, però és molt fàcil això. Però realment el que és un problema és com estructurem els textos orals i escrits, perquè tots hem d'estar estructurats. Quina informació hi posem? Com ho comuniquem? Ens fem entendre? Això jo crec que tenim mancances ja des de l'escola que arriben a la universitat, amb la Maite hem treballat molt amb aquest tema, ja ho sabem, i que són difícils de resoldre i que aquí s'hi hauria de posar més esforços, suposo que vol dir més diners, i prendre-s'ho seriosament. Més formació. Exacte. Però clar, a partir d'aquí, jo en relació amb l'ús, una cosa que... Ara et formulo jo una pregunta, perquè... Clar, últimament no, hi ha molt aquesta idea que depèn molt de nosaltres com a parlants, no? La supervivència de la llengua. Jo sempre hi he estat en contra d'aquesta idea. O sigui, jo sempre he cregut que si deixem en mans del parlant individual la supervivència d'una llengua, malament. Perquè, no sé, tu la vida ja és prou complicada. Vull dir, no, nosaltres ens preocupem, no sé, per menjar, per criar els fills, per tenir una feina, per tenir cura de la nostra salut, per moltes coses. Si a més la llengua ha de ser objecte cada dia d'un esforç, a mi no em sembla que es tracti d'això. I no crec... I clar, llegia ahir, no? Pensant en la xerrada d'avui, llegia, rellegint el llibre de la Carme Junyent, no? Allò, el futur del català depèn de tu.
Clar, que ella diu, és molt fàcil, tu et proposes parlar sempre en català i en 2 mesos ja està, ja ho has fet. Però jo penso, realment, clar que no ho planteja com la solució i prou, però és aquest el camí. Jo no ho he pensat mai, a mi sempre m'ha semblat que convé això, o fer polítiques lingüístiques, o provocar una pesta negra, és a dir, que són aquests grans esdeveniments que realment condicionen. No? I està que fan... molt interrelacionat, jo crec que és un diàleg. Llavors, és complicat, no? Jo crec, ho diré ras i curt, que per... És a dir, per resoldre el problema de l'ús del català i per resoldre el problema de la qualitat del català, el que hem de fer és treballar per la independència de Catalunya. I ja està, és molt clar. I després de molts anys d'haver-m'hi dedicat primer la planificació lingüística i tal, ho vaig deixar perquè al final vaig pensar que no hi ha res a fer, no hi ha res a fer perquè ja podem aquí anar fent ballar el paraigües. Sí, no, és... I ho sento, si me'n vaig una mica a un extrem... No, no, és veritat, és una condició de partida, sense això res. És molt complicat. Però en realitat això tampoc ens garanteix res. Però sí, ha de ser la base. O sigui, hi ha una base, no? Sí. Si no, anem subsistint, no? Però resoldre el problema... O agonitzar, en segons com tu miris. O agonitzar, no sé, tal, a veure si tu... Fa gràcia perquè això del depèn de tu som dos bàndols irreconciliables. L'altre dia ens va passar amb en Plano a l'Art, que també era... Estaves tenint el teu bàndol, diguéssim, i jo com que sóc dels altres, doncs jo castigo molt parlant, no? Però li dono estris, llavors el meu missatge és una mica de coach de la llengua, o sigui, jo estic de l'autoestima i llavors m'empesco exercicis d'aquests per empoderar-se lingüísticament, no? I un dels exercicis, per cert, té a veure amb això que has dit, de la dominada de les llengües, jo intento ficar-li cap a la gent que això no cal, que és important dominar-ne una i l'altra saber-la. I ja és molt, tampoc cal saber-la, o sigui... Sí. Però aquesta idea del bilingüisme simètric és una mica el de la Gina Tost, aquesta senyora que ara ha fitxat la Generalitat i que tradueix cada cosa que publica. No sé si ho va per traduir les llufes, però tot ho fan bilingüe, un bilingüisme frenètic, que deu cansar molt. Clar, això és sortir a perdre, ja ho veieu, no? Perquè qui surt a empatar acaba perdent, això ha passat tota la vida. Per tant, si vols guanyar, Has de sortir de... Vull dir que hi ha una cosa que cal pels prohibits. Per descomptar que hi ha moltes menes de parlants diferents, hi ha qui efectivament ha de vetllar per la seva salut i arriba cansat i bueno, ja t'arrenàs. Però també és veritat que associar això que defensar la llengua és necessàriament defensar la llengua a la quotidianitat, a baix al mercat, és necessàriament font de fatiga i fins i tot de dolor, jo crec que això és un error. Perquè això és per algun tipus de parlant, per alguna tipologia de parlant. De vegades això pot ser estimulant i engrescador, i pot ser fins i tot divertit, perquè no sempre trobaràs un guàrdia civil que et trencarà la cara. De fet, això passa molt poc. La majoria dels qui, en aquests exercicis suïcides que vaig fent com a treball de camp, les dues úniques vegades que una persona se m'ha enfadat per dir-li que no l'entenia, les dues vegades eren dos catalanoparlants, un senyor al Masnou i una noia a Barcelona. Se'n van enfadar i van ofendre, suposo que per allò del mirall. Però mira que jo faig un no t'entenc continu, i la gent no s'enfaden, clar que poden passar mil coses. Ara, també és veritat que jo vaig vitaminitzar com l'Obèlix i no és així per tothom, vull dir, cadascú ho troba a la seva manera. I l'última cosa, ja per matar-ho, a mi una cosa que sí que m'hauria agradat és que l'autoritat, o sigui, la filològica, suposo, es mullés una mica, s'embrutés una mica amb la batalla contra l'ultrancisme a les xarxes. És a dir, tenir gent que va dient que els diccionaris estan mal fets, que estan plens de castellanades, i que llavors, brandant la bandereta, tots els dentegats els segueixin, perquè o sigui, la gent que no en sap, segueixin, perquè aquest és molt català, i que la filològica no hagi dit mai res, i hagi deixat l'Optimot allà solet, pobret, a defensar, que ho fa molt bé. L'Optimot fa molta feina, sí, però l'Optimot no entra en batall, l'Optimot és també des del somriure permanent. Sí. A mi m'hauria agradat que l'autoritat li hagués dit Digues parat els peus. Sí, senyora. Directament, no? Sí, senyora, perquè si no aquestes coses creixen. I hi ha gent que s'ho creu, hi ha gent de bona fe que s'ho creu,
que realment estem en mans de que la filològica està dominada pel, no? I això és gros, perquè és que clar, a sobre ja són pocs i encara, no? Això no ha passat i... Sí, però és veritat que mai ho ha fet, no? La secció filològica, entrar en aquests debats, no? No. Amb la llengua sexista o no sexista, o amb... No. Amb els diacrítics, fins i tot se'n va mantenir molt al marge. És que tenim una autoritat que potser és el que tu dius, no? Que està... Està en un sector, no? Està... No t'ho sabria dir. Tampoc tinc clar si hi ha d'entrar en aquests debats, saps? Perquè a vegades... Qui ha d'entrar, doncs? Depèn de quins debats. Els parlants, directament. No, la ignorància és el millor, saps què et vull dir? Sí, però el dels diacrítics va ser molt revelador, eh? O sigui, milers de persones que no sabien ni que existien els diacrítics, que no sabien ni què eren, de cop i volta, allà, doncs, no els renunciarem mai, és delirant, no? Dius, però per què? Sí, aixeca unes passions, és una mica com el futbol, em sembla que és Albert Pla, clar, però és que sí. Noa Larc ho comparava amb el futbol, no? Això... aixecar aquestes passions... I... És una mica l'efecte Xampany, no? Us recordeu el que va passar amb el Xampany, no? Vale? Us recordeu que va sortir un dia un senyor del balcó i va dir, a partir d'ara, d'això que em dèieu així, ara em direu això. Però jo perquè afectava la butxaca de quatre, eh? Vull dir, els altres ens era igual, eh? Però el tio va ser viu i va dir, per Catalunya, eh? Per Catalunya dedicava, jo, el poble català, com un sol home, dedicava, perquè era per Catalunya. Però si tu t'és absolutament igual, vull dir, et donava la mateixa merdeta. O sigui, qualsevol cosa que diguis per Catalunya, doncs triomfa, i clar, pots dir, no? Pots dir visca Espanya per Catalunya, i segur que triomfaria, perquè s'ho passa en tot. Passa que també hem de tenir en compte això que es diu molt i que és cert, que Twitter no és la realitat. No? Yeah, que a vegades, quan estem molt posats en debats d'aquests, perdem una mica que en el fet és molt minoritari això, no? Perquè a la gran majoria de la gent del carrer de Catalunya... Però Déu-n'hi-do el que permea, eh? Perquè ho sents i bé, encara que no estiguis a Twitter també surt un xic. Però ho sents en el teu cercle, eh? Si tu miressis la majoria de la ciutadania... Ves que Twitter no sigui el nou carrer, eh? El nou carrer és Twitter. Segur que no dic els catalanoparlants, dic la ciutadania de Catalunya. Ens quedaríem, suposo, molt parats del percentatge que no sap ni què és el paraulògic, ni un neologisme, ni... M'explico, és que no deixem també de moure'ns en... Llavors, clar, hem de posar molt les coses al seu lloc, no?, per realment fer accions que... Escolteu, ja sortim un xic del temps, però podíem demanar al públic si algú té una pregunta, algun comentari... A la ciutadania. A la ciutadania, evidentment. Algun comentari, alguna impressió? Jo sí que volia. Sí, digues. Ah, mira. Sí. Perquè jo que sóc gironí del Pla de l'Estany, mira, i orgullós del català que parlo, que no vol dir que aquí es parli molt bé, però es parla millor en altres llocs. Amb el tema del prestigi de la llengua, ara que se'n parla tant, sí que em penso que com a catalanoparlants hi tenim molt a jugar amb el fet de parlar en català sistemàticament qualsevol persona que coneixem i no canviar de llengua perquè ens parlin en castellà o no canviar de llengua d'entrada pel color de la pell o perquè fa... Aquí sí que fallem moltíssim, trobo. Això només es nota moltíssim als supermercats, no? Un caixer, una caixera, va canviant de llengua a l'hora de dir el preu en funció de l'aspecte de la persona que hi ha davant, i això et posa malalt, no? I això passa a Banyoles, vull dir que no és una cosa que passi a determinats llocs només. Després, un altre tema amb el parlar, que també em desespera molt, gent d'aquí, per exemple, que per parlar millor català, doncs menja albercocs, quan aquí sempre hem menjat abricocs, o per exemple parla de les guineus, quan aquí sempre hem tingut guilles, encara que cada vegada se'n vegin menys. És a dir, aquesta tendència a parlar un català estàndard que trenca tota la riquesa del català col·loquial. L'efecte Pellicer, cony. Sí, no sé si és l'efecte Pellicer, però vull dir que aquí es dona molt, no? I després una cosa que ens desespera molt, ja a nivell escrit i també de tertúlies, paraules que han desaparegut. Ara, per exemple, no veus mai escrit, ni ningú parla de travessar. Carrers, fronteres, rius, tothom creua. Només es creua. Ara ja no es capgiren les coses, es donen la volta. Ja no es parla de l'endemà. Ara sempre és el dia després. I aquesta tendència s'ha generalitzat molt, i suposo que és evidentment influència del castellà, i ens l'estem menjant, i arribarà un moment que això ho normalitzarem i serà una llàstima perquè perdrem tota la riquesa que tenim, que és immensa, de l'idioma. Vaja, no ho sé, ja ho he deixat anar, a veure com ho veieu. Sort, us ets l'optimista, no?, per compensar la nostra, també.
Vols... No, contra tu, no sé si... No, no, a veure, això, la primera pregunta que has fet, que te la volia respondre, ara m'he quedat amb la segona. Ah, no, primer és que la primera pregunta... Sí, sí, això d'adreçar-te en català, sí, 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 no. L'estadística deies de VilaWeb era que no era important, no? Sí. Que la gent no trobava important. No, que la gent en l'enquesta considerava que no era important, no? No, no, jo que he comentat que em semblava que no podíem deixar la responsabilitat de la supervivència d'una llengua al parlant individual, però això no vol dir que no sigui bo per la llengua fomentar determinades actituds com aquesta que dius tu, evidentment. A més, aquí entrem també a... És a dir, adreçar-nos, no? Això la Maite us en podria parlar abastament, però adreçar-nos en castellà a algú, doncs, per l'aspecte que té, ja entrem en altres consideracions que van molt més enllà de la llengua, no? Perquè estem donant per suposat que aquella persona, per la raça que té, per la religió, per no sé què, no pot parlar català, etc. Per tant, jo crec que és bo això de mirar de mantenir català i no canviar per l'aspecte, al contrari, vull dir, és una pràctica... Fet, no? Sí, és un sine qua non, però falta exacte, més coses. No? Però que és una pràctica que és bo fomentar-la, i tant que sí. I en relació amb el que comentaves de la gent... Clar, és que de vegades, jo crec que aquí, perquè moltes cares són conegudes i molts dels que hi som també ens dediquem a la llengua, a vegades perdem de vista que clar, la gent que no s'ha dedicat a estudiar llengua i no... doncs té uns paràmetres diferents, no? I que efectivament t'hi trobes, que, perquè a mi em passa, no? Allò que la gent es pensa que un filòleg és un diccionari, una gramàtica ambulant, no? I et diuen, això està ben dit, i no sé, mireu el diccionari, vull dir, o mireu la gramàtica, i no tot el que no hi és al diccionari no està bé, però sí que hi ha molt aquesta confusió entre el parlant de, no? De confondre la normativa amb el que és correcte, i de no entendre que hi ha registres, que hi ha col·loquial, que hi ha varietats dialectals i que tot això és absolutament genuí i és una riquesa de la llengua. I per tant, renunciar al nostre lèxic propi de la nostra varietat o la nostra manera d'expressar-nos segons el lloc on procedim, o, vaja, és empobrir-la absolutament. No, això, aiga no està ben dit, o això, vull dir, és fatal, és el que el Pau reivindica tot. Clar, és que a més l'ultrancisme de les xarxes és veritat, que és un sector, però també va contra el col·loquial, perquè clar, sapiguer no, sapiguer està prohibit, o sigui, tot el que és col·loquial també fora, i clar, llavors ja això en algú, en un cert percentatge de gent els arriba, i són els que després doncs, això, que deixen de dir, o deixen de dir cantut, perquè ui, no? Però això és veritat, i jo entenc que tu com a gironí això et passi, vull dir, jo la meva família ve de la Cerdanya, i a mi em passa això, que a vegades estàs en família i ja diuen tinc de fer això, el tenir d'ac, que és ui, tenen una mania amb aquest. I és perfectament correcte, no és el tenir cada el castellà, és una forma absolutament genuïna, no? Mm-hmm. O per exemple diuen, vaig a seva casa, o, saps? Moltes expressions. O casa meu. Sí, o casa meu. I la gent es corregeix i dius, per favor. És absolutament genuí, absolutament... No va per aquí el tema de la qualitat de la llengua, va molt més pels aspectes aquests d'estructura del discurs i de... No sé, que si et diuen quantes pomes tens, que no responguin, tinc tres, però a mi això sí que em fa un mal. Ai, filleta. A l'oïda això sí que és una transgressió profunda, no? De la llengua, coses d'aquest tipus, no? Però aquestes altres, vaja, és un pecat, això. Els que tenen canalla jove que aixequin la mà i diuen quants fan servir el partitiu i ens haguem d'esgarrifar perquè és el termà. Però és igual, no ens posem tristos, que aquí hem vingut a jugar. Home, no, algú altre vol fer algun comentari allà darrere? Sí. Bé, jo sóc mallorquina, que ja no gironi, ja parlant d'un altre dialecte, i a més sóc professora de llengua, per tant, me qüestiono el meu model de llengua moltes vegades. I clar, hem arribat a un punt que ja no és només estàndard, sinó que jo també m'he de plantejar l'àmbit restringit, no?
que dic l'estàndard, per exemple, el balear, tenim algunes qüestions, alguns aspectes que són en principi d'àmbit restringit que només ho podem utilitzar quan estem amb un públic, diguem, que també balear. Clar, arriba un punt que ja no saps què fer, perquè clar, ara sóc aquí a Catalunya, no? Estic ensenyant català, diríem, aquí a Catalunya, per tant, ja no només perdem riques a l'ètica, que diguem, sinó que també ja te qüestiones en quin punt, en quins llocs he d'utilitzar aquest estàndard, en quins llocs puc passar d'aquest àmbit restringit i poder xerrar en el meu públic amb qüestions més dialectals. I ja ha arribat un punt que aquest estàndard no sé quan utilitzar-lo. Per exemple, estic acabant el màster de professorat a una classe d'universitat, en principi, el registre és formal, és estàndard. Però, clar, i a més estic compartint classe amb persones d'aquí, de Catalunya, amb els dialectes propis de cada zona, no? I clar, en quin moment jo m'he de cenyir, diríem, a l'estàndard del balear i en quin moment he d'utilitzar, diríem, la meva riquesa lèxica, que diguem, o la meva riquesa gramatical, que sigui. Perquè clar, jo crec que ha arribat un punt que els àmbits de registre col·loquial formal no se sap en quin moment utilitzar cada quin. Per tant, crec que va més enllà de saber quan utilitzar quin... O sigui, és molt fàcil dir, sí, no, tu utilitza el teu dialecte perfectament quan estiguis en àmbit col·loquial i utilitza més l'estàndard quan estiguis en àmbit formal. Ara una universitat o per exemple, fer una classe a un institut, que és àmbit formal, és àmbit però col·loquial... Però no hi ha indicacions de ningú sobre això? Jo, per exemple, sí, l'autoritat no... Jo, per exemple, una classe d'universitat, clar, en principi és àmbit formal, però ara fins i tot ja ens tutejam, no?, amb professors. Tutejam, dius? Tutejar. Ah. Ens tutejam. No, com que a la universitat sou... No. Clar, no sé, no, m'agradaria sobre què en pensau. Bé, a veure, en principi, l'estàndard s'associa als usos públics de la llengua. No? Llavors, què entenem per ús públic? Doncs, en principi, aquell ús que fas fora de la teva esfera privada. No? Per tant, sí, jo et diria que clarament una classe a l'institut, a la universitat, aquesta xerrada, una conferència, és estàndard. El que passa és que tu el que has de fer és usar l'estàndard teu, l'estàndard balear. Clar, però per exemple el DIEC no recull una gran part del lèxic que potser estic utilitzant. Bé, però la nova gramàtica sí que recull, és molt oberta amb això i recull moltes formes i després també ho deixa en mans una mica de les institucions balears. Ara, per exemple, l'IEC, que és una cosa que històricament era impensable, doncs, treballa conjuntament amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és una acadèmia que quan es va muntar inicialment ho van fer els del PP per separar el valencià del català, però que finalment doncs ha acabat sent això, una acadèmia de la varietat catalana que es parla a València, que és el valencià, i que actuen coordinadament amb l'IEC i fan, no, contribueixen a fixar aquest estàndard valencià. En el cas del balear no hi ha una acadèmia, però sí que hi ha, no, institucions que una mica sempre han actuat en aquest sentit, no? La televisió pública, el llibre d'estil... I llavors, clar, per tant, jo et diria, d'entrada, que tu usis la teva varietat de llengua, és a dir, la teva varietat estàndard del balear en situacions més o menys formals. És veritat que tot es barreja, i també el que dèiem ara, amb les xarxes socials d'internet, no? Vull dir, escrit, o sigui, la majoria de coses són audiovisuals, i hi ha, no, la típica separació, no, d'oral i escrit que hem estudiat sempre, no? Quan parlàvem de registres i així, ara està absolutament desdibuixada, però sí que d'alguna manera seria la frontera una mica aquest, l'ús públic i l'ús privat, no? Llavors, clar, si tu... No sé, això et genera dubtes, jo això més o menys ho veig. Sí, perquè de fet tenc companys, no?, de gironins, per exemple, que estem a classe d'universitat, no es plantegen utilitzar un altre registre. Utilitzen el mateix, que després
xerrant de fora utilitza mateix a classe i després fent de professors també. Vull dir, jo m'he de plantejar el meu model d'estàndard balear, que de fet ja sabem que és molt polisens... Vull dir, jo m'he de plantejar tot això i després persones no es plantegen fer l'estàndard no, però jo, no t'ho dic perquè siguis de les Balears. És a dir, no, estic fent una reflexió... Sí, sí, però és que... No sé, és que dic, potser qualsevol parlant s'ho ha d'aplicar, no? Vull dir, un juri de Barcelona, tots hem d'adequar la varietat de llengua que parlem, no vull dir la varietat dialectal, sinó el registre que fem servir. Vull dir, ara no estic aquí dient, hòstia, bueno, quin rotllo, no? És tard, és dimarts i tinc unes ganes d'anar-me'n a casa, ara aquí a Girona, una hora de cotxe... I aquí no sé. Rajant, no? Si jo fes això, estaria utilitzant una varietat no estàndard. Saps? Llavors aquest noi gironí no ho fa gens bé, perquè ell no és adequat que parli igual quan està al bar o a casa amb la família que quan està davant dels seus alumnes fent classe. Entre altres coses, perquè ell quan fa classe també és un referent i ha de mirar d'utilitzar un registre estàndard perquè és a l'escola on s'aprèn aquest registre estàndard en gran part. Llavors el col·loquial ja l'aprens a altres llocs, no? Sí, és que, de fet, jo penso exactament com tu, però me preocupa el fet de... Ara he estat tant a classe d'universitat en aquest màster com ara de pràctica d'institut, ningú s'ho planteja, vull dir, utilitzen el seu model de llengua propi, clarament no diran segons què, però no va més enllà de pensar estic en àmbit públic o estic en un... Ja. Potser ens se n'hauria de parlar, dir, no, el màster, potser se n'hauria de parlar, no? Nosaltres sí. Fem ara el màster de professorat i ningú en parla de, ja. Com, vull dir, cada sí, un xerra com... Jo crec que sí que sí. Se n'hauria de parlar. I aquí, evidentment, hi ha una qüestió també de distància, no? I clar. També que hi ha una pèrdua del concepte de la llengua catalana multidialectal o pluridialectal. Sí, sí, i és veritat que cada vegada hi ha menys consciència i menys coneixement per part de la gent dels diferents. Home, els gironins una mica de mallorquí extrem els aniria bé, no? Així, en general. Sí, sí. No, ja està, era una reflexió general. Sí, doncs gràcies. Sí. Gràcies. Anem... Ah, sí, una altra pregunta? Sí. Bona tarda. Sí. No sabia si parlava o no, sí. Però finalment ho faré. M'he dedicat a l'ensenyament de la llengua catalana des dels 17 anys i en tinc 60 llargs. Modest Prats va tirar la xarxa i jo hi vaig caure. Jo el que veig és que, primer de tot, aquesta aula és mig buida. A mi em pensava que aquí... Venint en Pau Vidal, jo venia per en Pau. Gràcies, trempat. Jo venia per en Pau. Perquè ja hem fet un cafè junts, però ell no se'n recorda. Probablement. Segur que em vas fer pagar. Sí. I no m'he trobat una aula mig buida i probablement doncs, bastant de públic del que hi ha aquí, doncs, pertanyent a una mateixa... bombolla o compartiment estanc, potser del Consorci de Normalització, etc. etc. I és clar, això dobla una mica, perquè veus que un tema tan que hauria de ser de tanta observança, doncs no ho és. No? Jo penso que hauríem de ser molt més valents, combatius i anar més a fort de les coses. Perquè aquí s'ha estat utilitzant una terminologia sociolingüística que és del segle XX i d'un segle... És molt llunyana, ja hi ve superada. Vull dir, si parlem del catanyol, escolta, amb el senyor Xavier Pericay ja gairebé vam anar a hòsties fa 50 anys. Pel tema del ser i el estar. I aquestes coses crec que ja no hi han de ser aquí. El món ha evolucionat moltíssim. Aleshores, parlem molt de llengua oral, la llengua oral, tot això de l'estàndard i tot això, aquesta veïnada, potser
ja ho saben, no ho sé. Però, caram, tanta llengua oral, oral, oral. Anem, i us ho podeu comprovar perfectament, anem a una llibreria, jo cada X temps, doncs vaig a veure quins materials s'han publicat en llengua catalana, us podria explicar les mil i una sobre temes editorials, començant per la que comença per A i acabant per la que comença per Z, si és que n'hi ha alguna. És que aquí hi ha, des de màfies, històries molt negres, búnkers d'investigació, hi ha 50.000 coses que tenen molt a veure amb aquestes coses. Per exemple, si parlem de llengua oral, la llengua oral és riquíssima, però tota aquesta riquesa, com es transmet amb uns alumnes? Qui la transmet i com la transmet? Jo us puc ben assegurar que si fos per mi, molts professors els fotria fora de l'aula. Així. És així. Ensenyant combinacions binàries a nanos de tercer d'ESO i de quart d'ESO i mires, llegeixes quatre novel·les seguides on no hi ha ni una de combinació binària. Home, primer, quan em dedicava a docència de professorat de llengua i literatura catalanes, alguns s'estranyaven que una vegada em van demanar si els hi podia organitzar tot un departament, però físicament. I jo els posava la gramàtica d'en Fabra, les converses, tot això allà dalt. No? I em van preguntar, Jordi, per què ho poses allà dalt? Perquè això ja t'ho has de saber de memòria. Un dia, una cosa és que un dia tu et requereixis, qüestió determinada, que hagis de dubtar. Vaig allà. Però aquí has de tenir uns materials, i quins materials teniu? Abans heu parlat que no hi ha temps, no hi ha temps, no hi ha temps. La docència, si és vocacional, és com fer de poli, si és vocacional, o fer d'infermera, o fer de metge, és brutal. Demana una exigència elevadíssima. Bé, per cert, quan jo parlo de llicència, de docència, on són els adolescents i els joves? N'estic fins als collons que cada vegada que a la tele ve d'això surten uns nens petits de primària. O sigui, no existeixen els adolescents. No? Perdona, una cosa. Tens una pregunta concreta? No, jo vull parlar avui de 10 hores. No, jo no, dic esclar, perquè esclar, em sap greu tallar-te, sí, perquè evidentment... Ja. Per això ja no volia parlar. No, però bueno. Si tens, entenem perfectament, eh? No. On vols anar a parar, eh? Ho veiem. Simplement perquè ens estem ja sortint de l'hora i... Busqueu en una llibreria materials sobre llengua oral, que haurien de fer els professors d'universitat i que no fan, perquè tinc un estudi fet sobre tesis doctorals i sé perfectament quines tesis s'estan fent actualment. I sobre què? Veig que ens poses molts deures, això. No, és així. Bueno, us en podria explicar al salt d'un campanar. Gràcies, Pau, per tota la feina que estàs fent. Moltes gràcies. Vinga. Bé, en tot cas, com que ja ens hem sortit de l'hora, moltes gràcies. Gràcies a en Pau i gràcies a l'Ona per venir aquí i moltes gràcies a vosaltres per ser un cop més aquí amb nosaltres en aquesta xerrada que hem titulat Parlem del català per no deixar de parlar-lo. Moltes gràcies i la setmana que ve tindrem aquí la darrera xerrada amb en Roger Mas i la Carlota Gurt, per si voleu venir a escoltar-nos. I parlarem de llengua i cultura. Moltes gràcies i fins aviat.